Bueno, buenas tardes. Vamos a dar entrada al directo con Elisenda Roig. Forma parte de uno de los directos que vamos a hacer en catalán y son unos directos que las que ya me estáis siguiendo pues sabéis que voy haciendo para presentaros al maravilloso equipo que conforma Acompanyament Familiar, que es el proyecto de acompañamiento a la familia y la crianza, de la cual soy fundadora y directora y que estamos en Barcelona, tanto presencial como online, y que os voy presentando cada mes a una de las personas del equipo, coincidiendo también con el artículo que publicamos en nuestra web www.acompanyamentfamiliar.com, y ahí está todo el contenido que estamos publicando en catalán sobre crianza. Y aquí está entrando Elisenda Roig, que es una de las psicólogas del equipo, y ahora vamos a cambiar al catalán para hablar sobre qué es eso de la culpa y la buena culpa. A ver si entra Elisenda. Y podemos hacer este directo. Ara. Bona tarda, Elisenda. Bona tarda, Elisenda. Sembla l'eco, això. Sí. Estava presentant i enquadrant una mica la nostra proposta per la gent que em segueix. I he dit, i ara quan entri l'Elisenda passarem al català. Bueno, com estàs? Després de la reunió d'equip d'aquests matins, avui fem doblete. Sí, totalment. Ens hem vist a través de la pantalla dues vegades. Sí. Bueno, jo els deia que l'article que has escrit sobre la culpa, que em sembla sublim i superimportant, perquè, bueno, ara m'agradarà com que li donem voltes a tot això, no tenim mitja horeta de directe i ara hem de ser molt sintètiques perquè la culpa és un gran tema, però m'ha agradat molt la manera com ho expliques i com ho encaixes, no? Llavors, i una de les primeres coses que m'agradaria que tu ens parlessis, Elisenda, és aquesta diferència entre la bona culpa i la mala culpa, no? Una mica per aclarar conceptes, perquè no sé si tu t'hi trobes, però jo em trobo a vegades com en un moment social on ens costa dir que tenim la culpa, no? Com si dir que tinc la culpa fos algo com totalment perjudicial, no? I m'agradaria que ens expliquessis una mica aquesta diferència entre la bona culpa i la mala culpa. No sé si ens sentiu bé, perquè crec que la gent t'has quedat penjada. Aviam, algú pot confirmar que se'ns sent bé, que estem aquí? Ens escolteu? Aviam, espereu, que algú li ha passat a l'Elisenda i ja tornarem a acceptar. Aviam si ens pot parlar de la culpa. Ara. Algo ha passat. Sí, alguna cosa ha passat de la connexió. No, et deia això, si ens podies explicar una mica el que per tu és aquesta diferència entre la bona culpa i la mala culpa, no? Clar, estem molt acostumats a sentir-nos profundament incòmodes quan hi ha alguna cosa que nosaltres tenim moltes ganes de fer o hem fet i a fora el context ja hem rebut un no de qualsevol tipus, no? Això no és apropiat, no compleix les expectatives o simplement doncs, no has fet un bon ús de la teva llibertat. Quan aquesta culpa està vinculada amb una situació interna molt gran de jo també rebutjo allò que he fet, aquí el que fem és paralitzar-nos i empetitir-nos. Aquesta és la culpa que tradicionalment és la que tenim molt a flor de pell, no? Però després hi ha una altra culpa, que és les teves expectatives empetiteixen el meu món. I jo necessito connectar amb mi per poder trobar quin és el tamany del meu món. I jo entenc que tu tens unes necessitats i necessites cobrir certes pors o certes mancances i necessites equilibrar el teu món a través del meu. Però jo tinc un camí propi, no? Tinc la meva pròpia melodia i jo dic moltes vegades, tu has nascut sent un la, no pots ser un re. Pots sintonitzar amb el res i crear tot una sintonia, però si tu ets un la, no pots vibrar una altra melodia, no? Llavors, la bona culpa és aquest compromís amb la pròpia autenticitat, no? És la ressonància amb la meva melodia. I quan jo he de dir-me sí i al dir-me sí et dic no a tu, és quan hi ha aquesta tensió que n'hi diem bona culpa. Interessant això, no, Elisenda? Perquè d'alguna manera ens han ensenyat i hem crescut amb aquesta creença de que hem d'obeir, no? I que les persones adultes que ens maternen o paternen o ens cuiden saben més que nosaltres, no? Per tant,
aquest saber més que nosaltres, aquesta jerarquia, que és molt important en molts aspectes, si les persones que l'exerceixen no tenen la sensibilitat de mirar amb quina nota jo he vibrat, acabaré forçant-me a cantar amb un re la meva vida, no? Doncs clar, quan arriba un moment amb el procés de desenvolupament personal o de creixement o un procés inclús terapèutic, on jo em faig conscient, ostres, que jo no sóc un re, que sóc un la. M'he passat la vida intentant cantar amb un re aquí fent galls, quan jo realment sóc un la, no? I clar, aquest moment, aquest eureka, no? de despertar-me i de dir, uau, és que jo sóc un la, ens contraposa amb el fet d'haver-ho d'expressar, amb el fet de trencar, el que tu dius també molt bé a l'article, aquesta fidelitat amb un sistema, amb uns pares, unes mares, uns professors, una societat que m'ha col·locat en un lloc determinat. No? Llavors parles com de 3 tipus diferents de culpa. No? Explica'ns una mica com entrem en contacte amb aquest donar-nos en compte de que sóc un la i no sóc un re i com es gestiona tot això, no? Clar, quan naixem en una família es creen el que en psicologia es diuen les lleialtats invisibles. Les lleialtats invisibles significa que jo t'estimo i per molt que tu em facis mal, com que ets la meva figura vincular, jo el que faré és intentar sobreadaptar-me, aquesta és una diferència molt interessant, no és el mateix adaptar-me a algú que sobreadaptar-me, és a dir, que jo em desconfiguro per poder-me configurar de la manera que a tu et sigui més còmode veure'm a mi. Llavors, quan jo m'he de sobreadaptar per poder complir amb aquestes lleialtats invisibles, que són fruit del meu amor cap a tu, jo vull complaure't, però hi ha un moment en el que jo em començo a dibuixar tant que es fa incòmode aquest sobreadaptar-me, no? I a partir d'aquí es construeixen aquestes 3 bones culpes, no? Clar, la primera és quan jo he de començar a posar-te límits, quan jo m'allunyo una mica de tu per poder-me apropar a mi. Això té a veure amb la lleialtat d'haver de complir les expectatives, no? De cop i volta, doncs, un dia, és que m'aniria bé no anar a tal dinar de Nadal, perquè sento que no em fa bo. O sé que hem arribat a una edat on se suposa que jo, perquè sóc noia i no sóc noi, o per tal, resulta que t'he de cuidar a tu. I a mi m'està bé cuidar, però no des d'un lloc on em sento empresonada. Totalment, on jo no puc posar els meus propis tempos i els meus propis límits, no? Llavors hi ha una lleialtat en la que jo començo a dibuixar-me a mi per desdibuixar-te a tu, si tu, doncs clar, m'has agafat d'una manera molt forta, i és quan jo començo a dir que no, quan jo em distancio emocionalment i físicament. I això, Elisenda, ara t'estic escoltant i crec que també pel públic amb el que nosaltres treballem, no? Això pot tenir molt a veure amb el meu camí personal de vida, com a filla, com a fill, però també ho veiem moltes vegades quan parlem a supervisions com a mares o com a pares, no? És a dir, aquell moment on jo t'he de dir que no a tu, com a infant, com a fill, com a filla, amb les teves necessitats, perquè em començo a prioritzar amb les meves un altre cop, no? I aquí també apareix la culpa amb la criança, no? Aquest poder també deixar de ser lleial al que tu fins ara tenies de mi, per edat, per cicle evolutiu o maduratiu, i jo tornar-me a recuperar com a persona adulta, no? Aquí també apareix aquesta culpa en la criança, no? Que veiem tant. Totalment. I aquí jo ho lligo amb la segona culpa, que és quan ens descol·loquem, quan no estem en el lloc que ens correspon. Perquè què fa una lleialtat invisible que a mi m'empresoni? Quan jo em sento empresonada per cuidar de tu és perquè d'alguna manera et veig molt més feble del que realment ets. O jo em col·loco en un lloc massa adulta del que realment m'he de col·locar. Perquè si tu ets la meva mare, jo no he de fer de la meva vida un espai de suport cap a tu. Jo et puc acompanyar com a filla, però no em puc col·locar en el lloc de la meva àvia i maternar-te a tu. No? Llavors, la criança té aquest punt on jo segueixo sent mare, no estem descol·locades, i el que hi ha és un desdibuix de mi mateixa i hi ha una culpa per voler tornar a dibuixar-me. Però en el cas de la bona o mala culpa de la psicologia sistèmica, en el cas de la família, aquest dir-me sí passa a retornar-me en el meu lloc de jo només sóc la filla, ets tu l'adulta, no? I jo aquí parlo molt de tornem a dignificar la figura del pare i de la mare. Dignifiquem-la. Perquè dignificar no vol dir mostrar lleialtat absoluta, vol dir postrar-se com si fossin el rei i la reina. No, dignificar significa
que un dia ells ja eren persones adultes abans de que nosaltres existíssim. Doncs com no han de tenir la potestat per poder decidir i van fer tot un tram de la seva vida enorme abans de que nosaltres poguéssim col·laborar, ajudar-los, sostenir-los i Clar. endreçar tot el seu món, no? Llavors, aquesta culpa de jo em torno a col·locar com a filla, com la petita. Que interessant. També em venia com aquesta reflexió, no? De que a vegades amb la culpa, sobretot jo ho veig quan hi ha una culpa amb la criança també, no? Quan l'adult no es col·loca al seu lloc i deixa d'entregar els fills i les filles al seu destí, no? I vol seguir com exercint un control, un aferrament amb una etapa que potser l'infant necessita començar a experimentar l'autonomia, no? I amb el moment que l'adulta, no? I això ho veig més amb les mares que amb els pares, també per un tema de cultura i de gènere, però quan la mare, no, de sobte diu no, ara m'he de tornar a recuperar a mi i connecto amb la culpa de donar-me aquest valor i de donar-me aquest lloc, ara estàvem parlant, no? I veia com que d'alguna manera aquesta culpa, que és un amortiguador del vincle, però quan jo estic amb la meva culpa no estic amb la relació, estic amb la meva culpa, es desperta la culpa infantil. Sí? Si jo m'he vinculat amb el meu sistema familiar sentint-me culpable per no estar al meu lloc, o per no salvar la mare, o per no complaure els desitjos del pare o de la mare, no? Quan amb la criança torno a sentir la culpa, és com que d'alguna manera estic tornant a reviure i a retransitar aquell estat que no em fa bé i que no em fa créixer, no? Llavors seria com una doble transformació mirar la culpa a la criança, no? Aquí ja estic rezant el rizo, però seria com tornar a passar pel mateix lloc, però des d'una espiral diferent, des d'una jerarquia de mare, ja no de filla. No sé si m'estic explicant, eh? Sí, sí, clar, és que les emocions són atemporals. Si no els hi fem Exacte. cas, elles van amb la motxileta a l'esquena anant seguint-nos la nostra vida. No? Llavors hi ha situacions que ens fan de mirall i ens n'adonem que tornem a fer el que a mi m'agrada molt dir, que és trafiquem en culpa, no? Ens Això, fem aquest traficants concepte de m'ha culpa. encantat. Traficants de culpa. Llegiu l'article, deixaré l'enllaç. Traficants de culpa, era com uau. Clar, la culpa és tan sutil, l'hem col·locat tant en el vincle, que és com aquella musiqueta que sentim quan anem a la consulta del dentista, que és tan fineta i és tan suau, que quan surts de la consulta i algú et preguntés hi havia música a la consulta, diries, ostres, no en tinc ni idea, perquè s'ha quedat tan integrada, tan normalitzada, que es converteix en un punt sec. Jo no Sí. puc accedir-hi perquè l'he normalitzat. Llavors, utilitzar molt la paraula culpa ens ajuda a poder-la desnormalitzar. A dir, ostres, sento un sorollet aquí, què m'està passant? I, òbviament, la maternitat és el gran pont que ens ajuda a fer aquesta connexió passat-present, que Sí. és, si a casa meva s'ha traficat amb la culpa, jo també utilitzaré la culpa per poder marcar les estructures de criança i de que quan hi ha alguna cosa que no m'agrada, t'apreto des d'aquí i a través de que tu et sentis culpable i malament, doncs jo em sentiré que realment estic educant o que estic expressant tot aquell paradigma que jo he viscut. Inclús, i un pas més també, no? És a dir, si el meu patró de sobreadaptar-me és sentir-me culpable, no? Perquè clar, si m'atreveixo a dir, o si m'atreveixo a fer, o si m'atreveixo a no fer, em sento culpable, per tant em domestico i em quedo amb aquesta sensació, no? I la culpa acaba sent algo a evitar, perquè si sento culpa és que no ho estic fent bé. Clar, quan dins del procés de la maternitat tu sents culpa per ser mala mare, per prioritzar-te, per fer-ho diferent de les altres, això d'alguna manera ressona, no? Amb aquesta història i tornes a posar tu amb aquest patró de pertànyer no escoltant qui tu ets, no? Com que ara s'ha de fer criança amb aferrament, ara s'ha de fer lactància fins a no sé quan, ara s'ha de fer collita, ara s'ha de fer... No? A vegades aquests ideals que les mares venen, no? És que he de fer això, quan no ho fan, com que d'alguna manera posen a l'autoritat allà dalt i les fa sentir culpables. No? I a vegades jo sempre dic que en algun moment si tu et sents malament, si ets una bona persona, evidentment, si ets una psicòpata, doncs ja no tant, però si en algun moment tu et sents malament, és que alguna estàs fent bé, perquè estàs trencant aquest patró que et deixa parada amb la culpa, no? Sí, i a més, unida amb la culpa, normalment el que hi ha són estructures de molta por, Exacte. no? És a dir, si a mi m'han educat amb la culpa, per tant, jo he sentit com un desvincle amb la relació amb la mare,
perquè hi ha hagut enmig un tercer element, no? S'ha jugat amb una tríada en lloc de jugar amb una díada. Llavors, què passa? Que si jo em veig a mi mateixa actuant en patrons molt similars com a mi m'han educat, jo projecto que la meva criatura estarà sentint la mateixa desconnexió, la mateixa sensació de soledat, la mateixa sensació de no ser vista i, per tant, el veuré molt més vulnerable del que realment és. Jo a vegades als espais terapèutics faig visualitzacions guiades i els dic a les mares: imagina't a la teva criatura davant que porta un vel, com els vels de núvia, no? Que es pot veure, pots veure a través, però realment no veus els ulls de la criatura. No? I ara, què hi ha en aquest vel? Aquest vel, doncs, hi ha la por que se senti tan sola com jo m'he sentit. Hi ha la por que se senti petita o que se senti inadequada o que se senti... exclosa, insuficient, el que sigui. Sí, sí. Totalment, no? Tot això que expressa la culpa. Llavors, vale, ella ha viscut el que tu has viscut, aquesta criatura, la teva filla. La teva filla té la mare que tu ets? O no, perquè tu ets una mare i tu n'has tingut una altra. Exacte. Són coses diferents. Vale, no? Llavors, aquests clics, és com, vale, i ara fes el ritual, visualitza que li aixeques el vel, no? I què estàs veient ara? Ostres, doncs veig que en realitat la meva criatura té molta més llum, que no li veia aquesta fortalesa, no? Clar, no li veies tot això perquè t'estaves projectant a tu mateixa. Interessant. Ens has parlat de 2 culpes. Ens falta una tercera. Quina seria aquesta culpa? Clar, i fixa't que la psicologia sistèmica parla de moltíssimes culpes i jo he volgut fer com una petita síntesi de totes les que hi ha per poder-les parlar detalladament. Però aquesta gran culpa en la que jo decideixo fer un canvi de vida, de les expectatives que tenien en mi, es converteix en una culpa on jo passo un procés vital on he de sostenir molta incomoditat. I és com la tercera i gran culpa, no? Que és, jo ara ja em faig càrrec de que la meva identitat no és la que heu projectat. I a partir d'aquí començo a caminar tot un nou camí, no? I m'agrada molt pensar que és aquest està sostenint la culpa de dir, ostres, és que no em faria res d'assistir aquí o estudiar això en lloc d'estudiar allò o no anar a viure en un altre país i quedar-me aquí, però sé que això només seria temporal, seria a curt termini, aquest alleujament. A llarg termini no seria un alleujament, no? I quan faig aquesta transformació, mentre vaig sostenint la culpa, no? Vaig jo fent el meu caminet de vida, dient, ostres, això és molt incòmode, perquè sé que els meus pares estan molt incòmodes amb el que jo estic fent i els encantaria que jo fes una altra cosa i seria per ells un regal que jo estés fent una altra cosa, però jo segueixo caminant. No? Per mi, tot aquest procés de caminar té la potència d'un ritual iniciàtic. No? Totes les tradicions més tribals fan, i això en sabràs molt més tu, fan rituals de passar d'infància a adolescència o d'infància a adultesa, no? I jo em plantejo, a mi que m'agraden tant els rituals, les constel·lacions familiars són un ritual, no? Plantejo, ostres, nosaltres tenim rituals i on hi ha el ritual d'estar durant un temps de la teva vida sostenint la incomoditat d'estar fent allò que diu la teva melodia, tot i que no és el que està dient el re dels teus pares, però està dient el la del teu cor, això és com un ritual iniciàtic, que et converteix en realment adult, perquè aquí estàs dient sí a la vida i t'hi compromets. No? Estàs dient sí al futur i estàs dient al passat que se sostingui amb el passat. I això, Elisenda, fixa't que interessant que aquesta adultesa, tot i que madurativament ens arriba entre els 25 i els 30 anys, a vegades la conquistem passats els 40. Sí? És a dir, amb el moment intern on jo em sento amb la suficientment força, xarxa i direcció per escollir la meva nota, quan jo faig aquest salt, aquí és quan jo ja maduro. No? Perquè no puc madurar, no puc ser madura psicològicament si segueixo afiliada i lleial amb un to que no és el meu. Puc ser funcional a la vida, sí, puc funcionar i puc ser una bona mare, un bon pare, una bona professional, però madurativament, psicològicament madura, només puc conquistar aquest estat quan transito la culpa. No? Una mica quan estudiàvem sistèmica, a mi m'agrada molt la metàfora del fil, no? Com un cabdell, que el teu sistema familiar, quan neixes, et dona un cabdell. I tu aquest cabdell l'estires fins que hi ha un punt que estires i ja no dona més de sí perquè s'ha acabat el fil.
doncs tot aquell radi és el radi que el teu sistema familiar avale, no? I accepta i se sent còmode mentre tu et moguis amb aquell rang. Clar, què passa quan jo dic, hosti, és que el que jo vull està una mica més enllà i el fil no m'arriba? Doncs que has de deixar aquell fil per agafar el teu propi, no? I amb aquest moment de salt, amb aquest moment de buit, amb aquest moment de... No? Si no sents l'empar del sistema familiar, és molt dur fer-ho com a infant, com a adolescent, com a adult jove, però llavors no ho fem des d'un lloc constructiu i proactiu, ho fem des d'un lloc reactiu i de trencar i de negar, i a vegades neguem coses del sistema que són importants per nosaltres de preservar. Però quan amb la maduresa o amb el sosté del sistema familiar d'entrada no, podem fer aquest salt de culpa i la mare, el pare, la família ens pot dir, mira, tot i que a mi això no ho hagués escollit per tu, respecto el teu camí, respecto el teu la. Aquí ho podem fer abans. Però hi ha persones que no ho poden fer fins a partir dels 40 o 50 o no es pot fer mai, perquè la maduresa psicològica no arriba, no? Doncs una mica donar-li el lloc important a la culpa, no? Com la culpa com a informació, no com a paràlisi, igual que la por. Totalment. I ja que parles no, d'aquesta ràbia d'enfadar-me amb el meu sistema familiar, i també per això és tan important nombrar la bona culpa, perquè quan jo la detecto i la puc sostenir, el que faig és ja no és tan fàcil per mi sentir-me víctima dels meus pares. Jo puc seguir amb aquest relat. I víctima no vol dir que sigui una drama, no. Significa que jo sento que estic totalment empresonada davant de les condicions del meu destí i el que faig és anar tirant ràbia, anant-me enfadant o anant-me distanciant o marxar llargues temporades de casa o això, a la mínima que la meva mare entra en certa vibració de mini retret o d'ella que està malament, jo entro amb, ostres, amb tot el que he sacrificat jo a la meva vida, a sobre et comportes d'aquesta manera, no? I tot el que jo porto sacrificant-me, tot aquest contingut, no l'estàs valorant, no? Llavors ens convertim en el que jo dic amb justicieres, no? Anem amb justicieres a reivindicar el nostre món emocional. Però en realitat aquesta reivindicació no ha de ser des de la ràbia, perquè des de la ràbia jo segueixo traficant en culpa. No, ets tu la culpable, i els pares o el sistema familiar. No, ets tu la culpable. No, ets tu la culpable. No? I hi ha un punt en de dir, vale, sí, jo ara trencaré amb aquesta història familiar i sostindré aquest malestar. I aquí jo puc sortir de la ràbia, d'estar aquí marejant la culpa, a un espai on jo surto de la ràbia i començo a crear tot un altre contingut en la meva narrativa. I més propi, i més empoderat, no? I més... Espera, és que aquí tinc algú que s'està queixant. I dic, abans que comenci a buixir, la vaig a pujar, que també vol sortir. Doncs això, no és com aquesta part de poder-nos fer responsables i poder direccionar aquesta convicció interna, no? Però jo crec que també és important, com de subratllar que a vegades costa accedir a descobrir aquesta pròpia nota, no? Perquè estem tan condicionades a entendre i a sobreadaptar-nos i a pertànyer i a sobreviure per no ser abandonades, que no? Transitar a poder assumir profundament que la meva narrativa és una altra de la del sistema familiar o de qui m'ha emparat fins ara, jo crec que això és un acte de coratge molt gran, no? Llavors, també poder acompanyar aquests processos que es donen quan entrem en contacte amb la culpa, però que crec que és molt important parlar-ne, per això deia, ostres, que important parlar d'aquest article, que important parlar que som traficants de culpa, que important parlar de la bona culpa, perquè al principi quan s'ha tallat la connexió l'Hisenda deia que no sabia si tu t'ho trobaves sovint, però que sento que amb el moviment més actual a vegades costa nombrar la culpa. No és culpa, és responsabilitat. I dius, ostres, a vegades hi ha culpa, i la culpa s'ha de poder assumir. El que passa que com que la culpa l'associem amb un sistema judeocristià, amb un sistema punitiu, amb un sistema de pecat, ens allunyem d'aquella realitat, no? Però la culpa com a porta de transformació a la llibertat personal, no? D'alguna manera. Sí, totalment. Perquè si no, hi ha també l'altra polaritat, no? Hem dit que una de les polaritats era la ràbia d'estar allí, però l'altra és la submissió. Jo el que faig és de salvadora dels meus pares i justament quan m'allunyo d'estar sostenint i de fer que el mecanisme funcioni i de que estiguin a gust i que no s'enfadin, quan jo surto d'aquí és quan hi ha aquesta culpa, no? Llavors,
la diferència entre jo puc ajudar el meu sistema familiar o el puc salvar. Si el salvo Exacte. m'implico i em desconnecto completament de la meva pròpia història. Però sí que em puc implicar per ajudar-lo. No? I aquesta diferència també és la que fa que si jo vull salvar, em sento culpable de marxar. Però si jo em posiciono des d'un lloc on el que vull és ajudar i cuidar, aquí no estic, jo estic preservada aquí. Aquí jo no estic Exacte. implicada en tot aquest mareig. Exacte. Sí, perquè clar, si tu tens un rol de salvadora i deixes de salvar, aquí la culpa es fa més gran, no? I a vegades és com entrar aquí dins i veure aquests jocs de poder invisibles i inconscients que es donen dins de les dinàmiques relacionals, familiars, vinculars de qualsevol tipus. Sempre hi ha aquesta triangulació de víctima, salvadora, perpetradora, no? I veure quina és la meva tendència perquè estigui el lloc que estigui, si jo decideixo sortir, em sentiré culpable. Sí. Que interessant. Bueno, podríem estar una quanta estona més. Jo no sé si abans d'acabar, Elisenda, t'agradaria dir alguna cosa que no has dit en relació a la culpa o donar algun missatge o donar alguna clau de sortida, no?, d'aquesta sensació. Jo, ja que estem a les festes de Nadal així com molt a la porta d'entrada, estem a mitjans de desembre, crec que és molt important que ens plantegem això, que potser per moltes persones són titulars que obren portes, que ho aterrissem en el dia a dia de tot el que ha de venir de les festes de Nadal, no? Que hi ha moltes trobades, a més hi ha sobretaules molt llargues, passen moltes coses, no? Hi ha molt d'estrès perquè, clar, volem fer-ho bé, hi ha alcohol, no? Llavors, fem aquesta revisió de quines són les expectatives que creiem que tenen els nostres pares, quines són les expectatives que nosaltres tenim de nosaltres mateixos i a partir d'aquí anar des de la consciència en totes aquestes trobades familiars, no? De veure si mobilitzarem culpa, si mobilitzarem joc de ferides, no? Què mobilitzarem? Totes aquestes lleialtats invisibles, aterrissar-les en aquestes festes de Nadal, no? Anar prèviament amb els deures fets. Sí, i també jo afegiria una mica com que dins d'aquest discurs de la culpa i de connectar amb la nostra direcció, que no perdem de vista que formem part d'un col·lectiu, que formem part d'un sistema, no? I que a vegades el fet de poder jo escollir el meu la o la meva direcció, el meu sentit vital, no vol dir que enderroqui o que derrumbi els altres, no? Sempre des d'un lloc de construir i no pas d'aquest egocentrisme a vegades tan immadur, no? Que surt, no, perquè ara jo vull fer això i ho he de fer d'aquesta manera. A vegades hem de trobar la manera madura de teixir el nostre propi camí, no? Perquè si no tornem a perpetuar aquesta rebequeria infantil de, doncs no vull fer-ho així i ho faig d'una altra manera, no? I aquí també hem de funcionar des d'una maduresa interna, que com tu deies, hem de conquistar i hem d'arribar amb els deures fets, no? Completament, sí, sí. Que bé, Elisenda. Bueno, doncs deixarem el directe gravat, deixaré l'enllaç amb el teu article i qui tingui ganes de profunditzar més, doncs que el llegeixi i que es plantegi i que obri portes i finestres amb tota aquesta realitat que és la bona culpa. Completament. Doncs un plaer. Molt bé. Una abraçada forta i seguim. Molt bé, Elisenda. Una abraçada forta. I a tots els que ens han sentit. Una abraçada.